En primer lloc, el que vull fer és agrair els 9.732 vots socialistes aquí a Rubí. Un 25,39% de l'electorat ens ha donat confiança i ha tornat a dir a les urnes que Rubí és socialista. No només això, Rubí és socialista i a més Rubí és una ciutat d'esquerres, perquè els tres primers partits, darrere del PSC, En Comú Podem i després Esquerra Republicana, són partits d'esquerres i per tant tenim una ciutat que torna a dir, jo crec que alt i clar, que vol que a Espanya hi hagi un govern d'esquerres. La ciutadania ens demana que tornem a seure, i ens dona l'oportunitat de nou d'arribar a acords, perquè la política és acord i en aquest cas creiem fermament que no podem perdre l'oportunitat de seure de debò, de negociar, d'acordar i de donar estabilitat al govern de l'estat espanyol, que en definitiva el que ens donarà és també progrés, estabilitat a Catalunya, que és el que més desitgem. Respecte al resultat de les eleccions aquí a la ciutat de Rubí, el primer missatge que volíem fer és un missatge d'agraïment a tota la gent que ens ha donat suport, que ha participat a la campanya electoral i que ha participat també en la jornada electoral d'avui. I en segon lloc, constatar el nostre posicionament com a segona força aquí a la ciutat amb una variació molt mínima. Estem molt satisfets de mantenir aquesta posició, estem molt satisfets que Rubí, a més, continuï sent una ciutat d'esquerres, on els partits de l'esquerra són majoria i on, a més, les tres primeres forces són partits d'esquerres. Per tant, es referma aquesta condició de la nostra ciutat que ens satisfà molt. Hem de fer una valoració de la pujada de l'extrema dreta, evidentment negativa, que hi hagi tanta ciutadania que se senti identificada amb una força clarament homòfoba, xenòfoba i racista, doncs entenem que és una resposta a un malestar generalitzat. Nosaltres ja enteníem, i ja ho havíem dit, que aquesta repetició de comicis electorals no era una bona notícia i una de les conseqüències negatives que ha tingut ha sigut aquesta pujada de l'extrema dreta. Nosaltres entenem que no podem normalitzar en aquest país que una formació d'aquestes característiques ocupi aquesta situació i per tant el que ens toca ara és gestionar el nostre resultat amb responsabilitat, continuar sent el referent de la defensa dels drets de la ciutadania i treballar perquè aquests drets es continuïn defensant i augmentant en el país. A nivell local són uns resultats que consoliden Esquerra Republicana com una força de govern i amb capacitat per guanyar unes eleccions, perquè a les eleccions estatals, històricament, és en les eleccions en les quals Esquerra Republicana ha tingut uns resultats més fluixos. Però ara, comparat amb el 28 d'abril i el que hem viscut avui, és que som una força que ens consolidem. Hem fet un empat tècnic amb els comuns que han baixat a nivell de ciutat i, per tant, tenint en compte que quan hi ha eleccions catalanes i quan hi ha eleccions locals, Esquerra té millors resultats en comparació amb les estatals. Ara hem vist que a nivell estatal Esquerra ha consolidat uns resultats que ens permeten tenir la confiança dels electors d'aquesta ciutat, una bona base per poder seguir creixent i realment ser la força que pugui guanyar i que pugui encapçalar un canvi a la ciutat que tard o d'hora passarà. A nivell estatal, els estrategues que van pensar en el seu moment que anant a unes eleccions i jugant-s'ho tot a una ruleta russa i jugant-s'ho tot els drets civils, els drets polítics, jugant-se als serveis públics per a veure si guanyàvem unes eleccions, entre uns que no van ser capaços d'allargar la mà i els altres tampoc van ser capaços d'arribar a acords, doncs hem tingut el que ha passat avui. Un problema a l'estat espanyol amb un augment de l'extrema dreta i amb una resposta clara i meridiana de Catalunya on ha donat una resposta a la sentència. I és una resposta amb la qual Catalunya té la clau per la governabilitat de l'estat espanyol. I no ho dic només per Esquerra Republicana, sinó dic els partits que se senten, que volen viure en una república, aquests partits haurem d'utilitzar amb intel·ligència i amb estratègia la força que ens ha donat la gent per fer seure l'estat espanyol allà on nosaltres creiem que ha de seure.